Molt bona tarda. L'atur ha tornat a baixar al març a Terrassa, ho ha fet en 220 persones, un 1,2%. La ciutat tanca el primer trimestre de l'any així, amb una xifra de 18.664 aturats, que representen una taxa que ja no arriba al 18%. A la comarca el nombre d'aturats també s'ha reduït. Us donem més detalls en uns moments. Primer, el sumari oberta la inscripció al curs gratuït per formar digitalment 270 emprenedors. El programa està impulsat per Orange, la Degana de les Escoles de Negocis de l'Estat i l'Ajuntament. El vapor universitari ha tornat a collir un any més la jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà. Per al curs que ve no s'esperen canvis en l'oferta i la regidora d'Educació ha dit que cal una certa especialització. Un projecte a prop a joves de la ciutat a través del voleibol i del futbol americà. Es tracta del tastet d'esports que els dona l'oportunitat de conèixer noves disciplines fomentant l'amistat i el companyerisme. Terrassa té actualment 18.664 persones a l'atur, el que representa una taxa que ja no arriba al 18%. En l'últim any, el nombre de persones sense feina ha baixat en un 11,4%. Al Vallès Occidental i a Catalunya, l'atur també ha baixat. L'atur ha tornat a baixar al març. A Terrassa ho ha fet en 220 persones, un 1,2%. La ciutat tanca el primer trimestre de l'any amb la xifra de 18.664 aturats, que representen una taxa que ja no arriba al 18%. En els darrers 12 mesos, el nombre de persones sense feina ha baixat en 2.395, un 11,4%. Al conjunt del Vallès Occidental, el març acaba amb 65.366 aturats, 727 menys que al febrer. La taxa de comarcal és del 15,4%. En un any, la desocupació ha baixat en 8.721 persones, un 11,8%. A tots els municipis de la comarca, l'atur baixa, excepte a Montcada, Palau Solità, Rellinàs i Sant Llorenç-Savall. A l'altra capital, Sabadell, el descens és semblant al de Terrassa en termes absoluts, però gairebé té 3.000 aturats menys i una taxa d'atur un punt i mig per sota. A banda de les dues capitals, els majors descensos es registren a Cerdanyola amb 85 aturats menys, Rubí amb 52 i Ripollet amb 47. La taxa d'atur més alta la continua tenint Badia amb el 23,5% i la més baixa, Mata de Pere, un 6,5%. Pel que fa a Catalunya, el mes de març es tanca amb gairebé mig milió d'aturats, 11.000 menys que el febrer. La SACOT continua reclamant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per afavorir la capacitat d'adaptació de les empreses als cicles econòmics. La patronal també demana impulsar un nou model educatiu en formació professional que faciliti la inserció dels joves al mercat de treball. No deixem el món de la patronal perquè Foment del Treball ha aprovat el document intern que limita l'activitat de les organitzacions territorials en una resolució que ha tingut el vot contrari de la Vallesana Sacot amb el seu president Antoni Abad al capdavant. El nou codi intern ha estat aprovat pel 20... 85% dels vots amb 3 vots en contra i 3 abstencions. La SACOT ha acabat, eh, ha catat la decisió, però de moment no se sap si presentarà algun tipus de queixa o al·legació. El document aprovat estableix que cada organització territorial té competència plena en tots els assumptes del seu àmbit, però també que si una organització territorial té iniciatives o vol gestionar assumptes intersectorials d'àmbit català o estatal, ho ha de plantejar en els òrgans assessors i directius de foment. La decisió pretén tancar d'arrel el conflicte obert el 2005 entre foment del treball i sacot arran de l'expedient a la patronal ballesana per la seva política d'expansió territorial en celebrar actes públics a Barcelona i altres capitals catalanes. Oberta la inscripció per a un curs gratuït que pretén formar digitalment 270 emprenedors. Els participants aprendran a moure's per la xarxa o crear un negoci o una empresa. El programa està impulsat per Orange, la Degana de les Escoles de Negocis de l'Estat i l'Ajuntament de Terrassa. 270 emprenedors podran formar-se en l'aplicació de les noves tecnologies a les seves idees de negoci gràcies a un conveni que acaben d'assignar l'Ajuntament Orange i la de Organització Industrial. El programa s'anomena Ser Digital i pretén que comerciants locals, petits i mitjans empresaris i autònoms posin en marxa el seu negoci a les xarxes i puguin competir en un mercat cada vegada més globalitzat. Ofrecerles una formació completament gratuïta, una formació Eh, corta que pueden. Eh, que lo que buscamos básicamente es inspirar y provocar. Es un curso que enseña a hacer el management sobre la red. Y enseña lo necesario, justo lo necesario, para que la gente tenga, sepa moverse, los empresarios sepan moverse y sepan dónde tengan que ir a buscar sus proveedores qué cosas tengan que hacer para tener éxito. Y que 270 personas de la raza tengan la oportunidad de formarse en una cosa que a día de hoy es imprescindible, que es el conocimiento de todo el mundo digital. i sobretot la seva aplicació, la seva aplicació al desenvolupament d'una tasca d'emprenedoria, per tant d'un negoci. Això no és ni més ni menys que generar ocupació. La inscripció ja està oberta a través de la pàgina web C Digital i lanza i si la demanda supera les 270 places disponibles, se n'obriran més o es reeditarà el curs a l'estiu. La formació online consta de 20 hores eminentment pràctiques i s'impartirà entre el 18 d'abril i el 29 de maig. Les 270 places de Terrassa formen part d'un programa global que oferta 7.000 per a 25 ajuntaments de l'Estat en tres fases i durant tot tot el 2016. la ciutat forma part de la primera tongada que arriba a nou municipis cinc d'ells catalans la iniciativa finançada pel Ministeri d'Indústria i Turismo i per la mateixa companyia Orange compta amb un pressupost de 125.840 euros. L'Ajuntament de Terrassa vol que s'ampliï l'oferta de cicles formatius a la ciutat. Des del consistori creuen que cal més especialització en l'oferta de l'AFP. Ho ha explicat la regidora Rosa Rivera en les jornades d'orientació per a estudiants de quart d'ESO. L'Ajuntament de Terrassa està en converses amb el Departament d'Ensenyament per ampliar l'oferta de cicles formatius a la ciutat. Així ho ha dit la regidora d'Educació Rosa Rivera a les jornades d'orientació per a estudiants de quart d'ESO. Rivera considera que fa falta una certa especialització en l'oferta de la formació professional. Jo espero que amb el futur hi pugui haver-hi doncs, un canvi, un canvi important perquè si no ens trobarem amb alumnes que estan fent alguns cicles que realment no s'adapten a, la, a les necessitats del, del territori i de les empreses. Des de l'organització de la jornada s'apunten algunes idees. Jo crec que sempre falten més. Per exemple, hi ha branques com esports que que hi ha poca oferta. Crec que en, en algunes coses, en tema artístic i tal, ja potser jo crec que s'haurien de fer més. Però, però bueno, i de, de, de mecànica, per exemple, sempre hi ha molta demanda, hi ha molt poca oferta. Per al curs 2016-2017 no hi ha cap novetat en els cicles formatius de grau mitjà i tampoc en els programes per la formació i la inserció que es cursen a Terrassa la jornada d'orientació i després què, intenta resoldre els dubtes dels joves que estan a punt d'acabar l'etapa obligatòria amb fulls informatius, xerrades sobre diferents cicles i un punt d'orientació amb atenció personalitzada. Quan els demanen si han de fer el que els agrada o el que té més sortida, la resposta és clara. Han d'agafar el que vagi més d'acord amb ells mateixos. La sortida professional va canviant i els estudis són anys i vés a saber quan ells acabin quina serà l'oferta. Se'ls veu bastant perduts, sí. És com que bueno, fins a quart d'est s'han estudiat per obligació, no?, i arriba el moment de decidir i es troben una mica com que els toca fer ara i molts d'ells no estan preparats. Tot i això, hem trobat adolescents que ja tenen decidit què volen estudiar. Informàtica, un cicle formatiu d'informàtica. Tinc pensat eh, o ser bé anar al col·legi si està com d'informàtic eh, arreglant ordinadors o bé anar a alguna empresa i xarxes informàtiques i així. M'agradaria fer el batxillerat humanístic i a la universitat fer arqueologia. En total s'han fet sessions informatives sobre 29 cicles de grau mitjà i 8 programes per a la formació i inserció. No se sabe el Continuem parlant d'ensenyament perquè els Premis de Recerca Jove han distingit 96 estudiants de tercer i quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius que han elaborat 75 treballs d'investigació científica conjuntament amb el professorat. El guardó també s'ha concedit a 11 centres d'ensenyament secundari en reconeixement a la seva activitat en aquest àmbit. A Terrassa han estat guardonades les estudiants de quart d'ESO, Pilar Salvador i Paula López, i també l'Institut Agara, al qual han fet el treball. Els guardons estan dotats amb 750 euros en el cas dels alumnes i de 2.500 euros per als centres que hauran de destinar a l'equipament i a material docent. Societats literàries utòpiques. Aquest és el treball amb el que la Pilar i la Paula han aconseguit un dels Premis de Recerca Jove de la Generalitat. El van fer l'any passat quan cursaven quart d'ESO a l'Institut Egara. Totes dues són àvides lectores i van decidir comparar les societats que dibuixen les novel·les d'Orwell, Huxley i Skinner. 1984, Un món feliç i Walden 2. El nostre treball es basa en l'estudi de les utopies i les distopies, que arriben a ser societats inventades, idealitzades, o sigui cap a bé o cap a malament. Llavors vam arribar a la conclusió que una societat fabricada és sempre distòpica. És a dir, és sempre dolent. Les dues estudiants se senten satisfetes pel guardó, però sobretot per l'experiència aconseguida i la utilitat que tindrà per a propers reptes acadèmics. Ens ha animat a, a fer un bon treball de recerca de segon de batxillerat, a saber en què hem fallat i en què ens ha posicionat bé i jo penso que ens ha enriquit per fer el treball de recerca de segon de batxillerat molt millor. El professor de literatura i tutor del treball de la Paula i la Pilar va tenir clar des del primer moment la qualitat de la proposta i que destacaria d'entre el conjunt de treballs fets per la seva promoció. I el que vaig notar és que elles tenen dues coses que a mi m'encanten per fer recerca, que són passió i sacrifici les dues per igual i llavors la cosa va anar sobre rodes. I gràcies a societats literàries utòpiques, qui també n'ha sortit guardonat ha estat el centre al que pertanyien les dues noies quan van fer el treball, l'Institut Egara. Nosaltres el valorem extraordinàriament bé perquè és la primera vegada que ens concedeixen un guardó d'aquestes característiques. Entenem que el que volen és ajudar a la creativitat, a la innovació i a la recerca. El director destaca que el treball de les dues alumnes de quart d'ESO ha competit amb el d'estudiants de cursos superiors i, a més, ha estat d'àmbit literari, malgrat que la majoria eren científics. Més temes relacionats amb educació, la CUP ha fet una crida perquè no es porti a terme la prova d'avaluació de sisè de primària. És la que promou l'11 a finals d'abril. La formació anticapitalista no està d'acord amb aquestes proves perquè es classifica els centres en un rànquing i promou una competència que diuen no és bona pel sistema. La CUP fa una crida a les escoles, pares i mares a que els alumnes no facin les proves de nivell de sisè de primària previstes per a finals d'abril i principis de maig i que estipula l'actual llei d'educació, la LOMCE. En un acte amb diverses entitats i en el marc d'una campanya en defensa de l'educació pública, els copaires han dit que no estan d'acord amb aquestes proves perquè es classifica als centres en un rànquing i promou una competència que, diuen, no és bona pel sistema. A més a més, Eh, les fiquem a competir amb rànquing, com són aquestes proves, ens trobarem amb un model que trenca aquell model de cooperar eh, escoles, de cooperar entre mestres, de cooperar entre equips docents i passem a, a un model de, de competir. La campanya molt fitxa per l'educació pública també dona suport a una ILP que va entrar el juliol passat al Parlament i que encara no s'ha debatut. És la que proposa un nou sistema d'ensenyament i que advoca per la gratuïtat total des de l'escola Bressol a la universitat i per la reducció de centres concertats. És una anomalia, fins i tot eh, si parlem gairebé a nivell mundial. Per tant, és un, un fet que trobem gairebé que trobem normal, ningú s'escandalitza quan parlem que fons públic van destinats a empreses, però la realitat és que és un fet anòmal a nivell europeu i gairebé a nivell mundial. Aquesta ILP, signada per 95.000 persones, propugna una gestió més democràtica dels centres, blindar el català i que el finançament arribi al 6% del PIB. Penseu que nosaltres no arribem ni al 3%, o sigui, estem per sota la meitat de la mitjana europea. Fa vergonya perquè estem fins i tot per sota de la mitjana de la resta de l'Estat. Els promotors de la llei han denunciat que Junts pel Sí vol evitar el debat parlamentari amb una esmena a la totalitat. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, per delegació de l'alcalde, Jordi Ballar, ha ofert aquest dilluns al migdia una recepció als treballadors i treballadores municipals que es van jubilar durant el 2015. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions i ha comptat amb la participació dels tinents d'alcalde Marc Armengol, Rosa Rivera i Amadeu Aguado. Com a record, els treballadors i treballadores han rebut una rèplica d'una moneda del 1612. Els homes en forma de clauer i les dones en forma de penjoll. Valuós punt del Terrassa Futbol Club 1906 al camp del líder, el Vilanova. I van va avançar els de Dani Urendez en el segon temps, però els del Garraf van acabar empatant. El punt manté els agarens en la tretzena posició. Dissabte reben el Jesús i Maria a l'estadi olímpic. Valuós punt el que va aconseguir diumenge al Terrassa 1906 al camp del fins ara líder del grup segon de la primera catalana, el Vilanova i la Geltrú, amb qui va empatar-ho. En la seva lluita per mantenir la categoria, el conjunt de Dani Orendez va oferir la seva millor versió defensiva davant un rival que va tenir el control de la pilota i va portar el pes del partit. El porter Yamandú i la falta de punteria dels davanters locals van fer que el marcador no es mogués a la primera meitat. A la represa, el Terrassa 1906 va estirar línies i en un error defensiu va arribar al 0-1. Josep no pot superar el porter Javi, però el refús l'aprofita Ivan per avançar el conjunt agarenc en el minut 72. El resultat no feia justícia al que s'havia vist fins ara, però el Vilanova només va tardar 3 minuts en empatar. Contreras prou un xut des de la frontal i Amandú respon amb una gran aturada, però el seu refús l'aprofita Valero per equilibrar de nou el partit. En el darrer quart d'hora, els dos equips van disposar d'ocasions clares per marcar i emportar-se els tres punts. La més clara pels d'Orendez, un cop de cap del defensa Sergio, que es va estavellar al travesser. És un punt que se tiene que hacer bueno si la setmana que viene que jugamos en casa eh, ganamos. Pero bueno, eh, hoy contábamos que lo más lógico hubiera sido no sumar ningún punto, y es un punto muy valioso para nosotros. Y más con los resultados que han habido, que, que nos permite pues poquito a poco ir escalando puntos y buscar esos 40-42 puntos que nos permitan salvarnos. Pero no servirá de nada si la semana que viene hacemos un mal partido y no sacamos nada. Alta raza 1906, que es mantiene 3 pero ahora en 31 puntos, un rep disapta la visita del Jesús y María. I a la segona catalana de futbol, el Camp Arellada, es complica la permanència en perdre 2 a 1 amb el Joanenc. Els altres dos equips de Garencs, en canvi, van guanyar. El Sant Lorenzo ho va fer a casa en derrotar 1 a 0 les franqueses, un rival de la part alta de la classificació. A més, va significar el primer triomf de Francesc Pinyol a la banqueta garenca, des de la seva arribada fa unes setmanes. Després d'un primer temps equilibrat i que va acabar amb empat a 0, als 5 minuts de la represa va, anar... va arribar l'únic gol, un ràpid contracop del San Lorenzo el va culminar Charlie completament sol. Els visitants, però, també van tenir les seves opcions per esgarrapar almenys un punt. La més clara va ser un xut de David Sánchez, que va anar al pal. Amb aquesta victòria, els de Pinyol pugen fins a la dotzena posició i s'allunyen a quatre punts de la zona de descens. Per la seva banda, el Sant Cristóbal, que va guanyar a domicili al Bellavista Milan per 1-2, ja és quart a la classificació. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esferi, ha desaprofitat un avantatge de dos gols a la pista d'Albigues i Riells, deixant que les locals empatessin el partit en dues dianes en un minut. Les agarenques només han sumat un dels nou punts possibles abans d'enfrontar la Copa de la Reina. L'esferi continua amb la seva trajectòria irregular a l'Hockey Lliga Femenina. Diumenge va desaprofitar una bona oportunitat per retrobar-se en la victòria, però va acabar empatant a dos a la pista del Vigues i Riells, un dels equips de la part baixa de la classificació. Les noies del Taifón només han sumat un dels últims 9 punts possibles. Les agrenques van dur el control del partit i als 7 minuts Panxa Puertas recollia una bona assistència de la seva compatriota Panxidonoso per fer el 0-1. Va ser una primera part, però molt oberta i amb alternatives en una i altra porteria. L'actuació de la portera de l'esfèric Noelia de la Peña va ser clau per mantenir aquest mínim avantatge al descans. En el segon temps, el Vigas va pressionar més l'equip a Garenc, un aspecte que les de Font van aprofitar per muntar ràpids contracops. En un d'ells, Donoso va forçar un penal que Alba Romaguera va convertir en el 0-2 en el minut 32. Les agrenques, però, no van saber mantenir aquest avantatge i el Vic es va empatar en un minut fatídic. Primer, una jugada personal de Laura Carrillo, davant la passivitat de la defensa visitant, va significar el primer gol local. I pocs segons després, era Marta Borràs qui superava de la penya en sis minuts encara per disputar. Un punt agredolç per l'esfèric que es manté sisè a la classificació abans d'afrontar la Copa de la Reina a partir d'aquest divendres. I en Bater Polo, primera victòria de la selecció espanyola masculina al preolímpic de Trieste en superar aquest dilluns a Alemanya per 5 a 10. Avui jugaran contra els anfitrions, Itàlia. Recordem que el combinat de Gavi Hernández i Alagarenc, Ricard Alarcón i el també porter de natació, Iñaki Aguilar. I en categoria femenina s'ha reprès la Lliga amb un important triomf de la natació davant del Navarra. Les de Xavi Pérez van guanyar clarament i fan un pas molt important de cara a evitar la promoció de descens. El Club Natació Terrassa ha fet un pas molt important per mantenir un any més la categoria a la divisió d'honor femenina de Waterpolo després de guanyar dissabte el CUE de la Lliga, el Waterpolo 98 de Navarra, per un contundent 17 a 6. El triomf permet a les de Xavi Pérez sortir de la plaça de promoció de descens i avantatjar en tres punts els dos germanes que ocuparan aquest penúltim lloc. Un parcial de 3 a 0 semblava encarrilar el triomf a Garenc, però les navarreses han retallat distàncies i s'han col·locat a només un gol al final del primer quart. Ha estat en el segon, quan ha arribat la sentència, amb 5 gols seguits del natació, que marxava al descans amb un favorable 8 a 2. Les de Pérez no han tingut problemes per controlar el maig a la represa, s'han mostrat molt superiors al seu rival i han anat incrementant les diferències fins als 11 gols d'avantatge. Cristina Cantero i Anna Roldán, amb 5 i 3 dianes cadascuna, han estat les màximes realitzadores del partit. L'havíem preparat a consciència, estàvem eh, molt maltaïtzades les, les noies que era el dia que ens havien de sortir bé les coses. Així ha sigut, hem, hem sortit molt enxufades, hem tingut dos desajustos a la primera part que ens han costat dos gols, però a partir de llavors hem portat el pes del partit i tot i que el marcador ha acabat al final amb una diferència molt, molt àmplia, és més eh, gràcies a les nostres grans defenses que no pas al, al nivell del rival, que és un, un rival que ja que ja sé, ens va posar les, les coses molt difícils i sabíem que avui havien d'estar concentrats les, les quatre parts per no, per no deixar opció a la seva, a la seva resposta. Tot i reprendre's la lliga després del preolímpic, la competició es torna a aturar per la celebració de la Copa de la Reina, un campionat que al natació no s'hi va classificar. En el proper partit de lliga, les agarenques visitaran el Mediterrani. Un projecte a prop a joves de la ciutat a través del voleibol i del futbol americà. El programa Tastet d'Esports brinda als joves de 15 a 22 anys de diferents barris de Terrassa l'oportunitat de conèixer noves disciplines fomentant l'amistat i el companyerisme mentre realitzen una activitat física. Un cop més, l'esport posa de manifest la seva funció integradora. El programa Tastet d'Esports brinda als joves de diferents barris de la ciutat l'oportunitat de conèixer noves disciplines fomentant l'amistat mentre realitzen una activitat física. En aquesta ocasió, futbol americà i voleibol han estat les dues modalitats practicades per una trentena d'usuaris, els quals, dividits en dos grups, han gaudit d'aquestes sessions durant les últimes tres setmanes. La valoració positiva tant d'usuaris com d'organitzadors obre la porta a diversificar l'oferta i a proposar noves iniciacions de cara al futur. És un projecte que també fem conjuntament amb Ciutadania, amb el Consell Esportiu i amb la Diputació de Barcelona. I la idea és que després d'aquestes bueno, sessions i tal, l'any que ve torni, es torni a fer, que tingui una continuïtat, que no només sigui en aquest any, i es puguin practicar doncs, altres esports diferents, també que es fan aquí al municipi. Tastet d'Esports és una iniciativa vinculada a Districte Jove i al projecte de dinamització de la pista poliesportiva de Can Anglada. Durant deu sessions grupals, els Terrassa Reds American Football Club i el Club Voleibol Terrassa han estat les entitats responsables d'establir aquest primer contacte entre l'esport i els joves d'entre 15 i 22 anys. Lo que más me ha gustado es que animar a los jóvenes que hagan deporte, que experimenten diferentes deportes, que no sea tipo fútbol, básquet, los típicos que se juegan. Entonces yo creo que es bastante interesante. M'ha agradat molt participar amb els meus companys i conèixer gent nova allà per poder aprendre una miqueta de voleibol, que mai ho he fet, mai he tingut la idea de, de, de participar, i bueno, m'ha agradat molt. L'experiència ha tingut lloc a les instal·lacions de Can Jofresa per a la pràctica del futbol americà i a l'escola Pere Viver en el cas del voleibol. Aquest dissabte s'ha celebrat el torneig Minihoquei solidari organitzat pel Club Egara i Moa Solidaris. La jornada ha servit per recollir fons per la recerca de la leucemia infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu. 12 equips i 250 nens i nenes de 5 i 6 anys s'han sumat a la disputa del torneig. Juntament amb el Club Egara hi ha participat l'Atlètic, el Club Deportiu Terrassa, línia 22, Mata de Pere, 88, Júnior, Polo, Barça, Catalònia, Castelldefels, Iluro i Jolaceta. L'objectiu del torneig és que siguin els mateixos nens que prenguin consciència que estan ajudant els altres nens que pateixen una malaltia que cada any afecta a 200 infants a Catalunya. En aquesta línia es pretén que tots siguin campions, campions de la solidaritat. Així, cada participant rep la seva medalla. Al final de la diada es feia l'entrega de premis i el lliurament d'un xec simbòlic amb tots els diners recollits. En concret, en aquesta nova edició es van recaptar 5.000 800 euros, una xifra que duplica la de l'any passat. Doncs amb aquesta notícia d'aquest hockey solidari ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook, de Twitter i de YouTube. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé. Bona tarda.